abans, quan tocàvem, ho fèiem tots dos. Al fons les ovelles, les vaques i el gos, davant de la casa els vespres d'estiu, quan l'hivern venia vora el foc viu. Encara com sones, vell acordió, estira i arronsa, reprèn la cançó. Sabíem que viure no era cap joc, però que cada cosa estava al seu lloc. Però ara la vida com s'ha capgirat, ni que m'ho juressin no m'ho hagués pensat.